Jo crec que la majoria de polítiques han sigut una línia continuista amb l'anterior govern de Convergència i Unió i el Partit Socialista de Catalunya. És ben cert que en un any és difícil de canviar moltes dinàmiques, però no només crec que no les han canviat, sinó que algunes encara les han empitjorat. És una mica estrany que tres partits que no tenen masses coses en comú estiguin en govern i, evidentment, això després es trasllada a la realitat, al dia a dia i a les gestions de les diferents àrees que cada un dels partits ha acollit o ha governat. Perquè han governat tres àrees per separat. Jo crec que, tot i que posteriorment s'ha fet una destrucció bastant, bastant bèstia, sobretot per part d'alguns partits, de l'obra o del govern que van tenir iniciativa, jo crec que van fer molt bones coses per Molins de Rei. A veure, no s'entendria quin poliesportiu tenim sense aquella gestió, no s'entendria quina escola que tenim tan potent com és la Cine amb un pavelló intern també sense obra de govern d'iniciativa. A veure, nosaltres creiem que l'Ajuntament ha de ser, primer és una de les empreses, si no és l'empresa més gran de Molins de Rei, i per tant el que ha de fer és estar ben gestionada. Quan diem que està a punt del col·lapse és que és el que expressen molts tècnics, moltes persones que treballen a l'Ajuntament. No s'han dotat de recursos, no s'han presentat nous processos de selecció, no s'han cobert les baixes, que l'Ajuntament està sota mínims i que qualsevol organització, qualsevol partit polític que vulgui afrontar polítiques municipals, el primer que ha de fer és resoldre que el seu potencial humà pugui atendre-les, si no és que és impossible. Innovant, hem d'innovar. Hem de ser motor del canvi a Molins de Rei. Hem de fer que els nostres polígons industrials siguin més efectius, dinàmics. Hem d'intentar anar cap a una economia del segle XXI, una economia més verda, intentar aprofitar tot el tema de les tecnologies, apostar per realment fer de Molins de Rei un punt innovador en tot el tema de sostenibilitat. La residència per la gent gran la plantegem pública. Ara el que tenim clar és que l'empresa pública, la residència, l'edifici, l'ha de construir la Generalitat de Catalunya, que és la que té la competència. Altra cosa és que l'habitatge protegit sigui de lloguer o sigui de venda, que nosaltres apostem també pel lloguer, perquè d'alguna manera hem d'intentar que la gent es pugui emancipar, sobretot la joventut, i pugui poder iniciar el seu camí o el seu desenvolupament personal, que ara mateix no poden fer. Nosaltres el que volem és que Molins de Rei deixi de ser una vila per vianants i sigui una vila per ciutadans. I això és una gran diferència. El vianant és una persona que transita pel carrer i el ciutadà és una persona que viu en el carrer. Llavors nosaltres volem fer espais de convivència, potenciar encara més el centre de la vila, però no només quedar-nos en el centre de la vila, també hem d'anar als altres barris. A altres barris també hi ha possibilitats de fer carrers peatonals i fer carrers d'ús més d'espai de convivència i de gaudi de l'entorn. També és veritat que la geografia tampoc ajuda, no? però és veritat que hem de tornar a reconnectar barris que els tenim una mica apartats de l'activitat o de la promoció de Molins de Rei. Nosaltres som d'esquerres, som progressistes i totes les formacions que apostin per una vila d'esquerres, verda, sostenible, igualitària, democràtica, podrem arribar, suposo, a algun acord. Nosaltres som una formació que aposta per un estat plurinacional, amb un reconeixement de Catalunya com a nació, amb dret a decidir. Però és que no ens condiciona el govern municipal a només aquesta opinió. Jo crec que hem de buscar confluències amb gent d'esquerres, amb gent que realment aposti per una vila equitativa i igualitària.